I a Menorca, la Guàrdia Civil ha detingut un home de 63 anys i n'investiga la possible implicació d'un altre de 36 com a presumptes autors d'un delicte contra la propietat industrial. Els fets tingueren lloc el passat dia 25 de juliol, quan durant un operatiu al Mercadet de Mó els incautaren 541 articles falsificats. La majoria, camisetes i pantalons d'equips de la Lliga de Futbol Espanyola, a més de bosses i altres articles d'una coneguda marca de luxe.